quin és el primer record que tens en la música? Pues el primer record que tenc és a casa, a la meva iaia, amb el meu tio, pues, al seu quarto fent cançons i com que estant amb ell i començant a tocar i escoltar lo seu i, no sé, i mirar-lo ell. No sé. T'ha influït conscient o inconscientment? Sí, de tot. M'ha influït un mogollon. Jo crec que és la meva major influència. És la teva gran referència, no? Sí, en tot, no només en la música. En la vida. Sí, no sé, tot aquest sentiment i tal, pues sí, a poc a poc he anat investigant i tal, i ho he anat... Però sí, és lo més influent que he pogut tenir. Que potser no series músic i no estaries a Bonet si no fos perquè l'has tingut a la família, no? No ho sé, això no ho sé, però Ja. bueno, necessito la música per expressar-me i no mossegar la gent. Pues com ve tot, que facis música. Quant de temps li dediques a la música en el teu dia a dia? Quantes hores t'hi passes no fent-ne, també escoltant-ne, o pensant-hi, o llegint sobre? Jo què sé. Molt de temps. És que jo no tinc un horari, no sé. Jo se me fica algo al cap i ho faig així com un impuls així a qualsevol puesto, però no puc estar a un horari d'aquest de venga, de 7 a... No ho faig mai, això. Sempre estic així com a... No sé, pensant en la Caperucita Roja i tal, i posar-lo com a context de la música i em van sortint coses. Sí. I te puc demanar per la teva guitarra transparent? Sí. D'on surt? Com és? Això és una guitarra que és una obra d'art feta per en Thierry Job. Sí? És un escultor artista dels 80, francès, que era molt amic del meu tio, Pere, i és un tio molt interessant i molt bo, i li va fer una guitarra per peces al meu tio, i el meu tio pues, me la va donar. Clar, però aquesta guitarra, en vez d'estar al museu o estar, pues jo... És damunt un escenari amb tu? Sí. En rampa. En rampa? Sí. En sèrio? Sí, sí. Quan toques? Sí, a vegades. I què fas? M'aguant. Selecciones? Sí. O sigui, te dona patiment, però és igual, perquè allò important és que la guitarra sigui en tu allà damunt. Sí. En tenc una altra, però m'agrada aquesta com sona. O sigui, no sé, m'agrada. Té De una fet, sempre història. me diuen, no traigas esta guitarra, no sé què, però té massa problemes i tal. De fet, a vegades la deixa altres músics i no saben fer-la sonar, Ai, sí, en rampa. perquè s'atura el so i tal, i passen putes, saps? Ja. Però bueno, jo m'agrada.